Convidats especials aquest dissabte al camp municipal de Bigues i Riells. Els que sortien del vestidor per jugar un partit no eren els habituals, sinó els veterans del Futbol Club Barcelona. L'agrupació celebra 3 o 4 trobades a l'any i han decidit que una d'elles fos a Bigues. Bueno, no hi ha potser molts jugadors de renom, però sí ja jugadors doncs, molt importants doncs, que han tingut doncs, trajectòria dintre el primer equip del Barcelona, doncs, el Barça B i les categories del futbol base del Barcelona. I vull dir, m'entens? El que busquem més una miqueta que el renom, nosaltres el que busquem és la convivència entre tots nosaltres, independentment doncs, dels nivells i les categories que han jugat en el seu moment. Vull dir, de tot això ens en oblidem i tal, com a membres de l'agrupació, i el que busquem doncs, és aquesta relació estreta entre tots nosaltres i sobretot doncs, aquesta diada de convivència, que és el que intentem potenciar per sobre de tot. Sortien a la gespa acompanyats per l'alcalde i el regidor d'Esports i Albert Soler, el campió del món d'Xterra. Ell era l'encarregat de fer el servei d'honor abans del partit, un petit homenatge que li han volgut fer des del municipi. Sí, la veritat que supercontent i home, agraït a tot el poble per aquestes coses també i bueno, agrair a tothom i als jugadors també per haver-me haver pogut venir aquí amb ells i molt bé. Potser ara començarà el campionat d'Espanya també i després potser no sé si intentar tornar a Hawaii, ja ho veurem, depèn de com vagi tot aquesta temporada, però bueno, el repte seria poder tornar allà i intentar tornar a fer-lo el mateix o millorar, no? Han col·laborat en l'organització del partit de veterans, el Club de Futbol de Bigues i Riells i l'Ajuntament.